Ja no, dos atrapados, minut 7. I va Jordi Selva, arrossegant la bola, l'ha enviat fora. Encara continua la jugada, encara Jordi Selva, que intentava aixecar i picar, continua desviat Ja no, de la jugada una mica embolicada. Bé, l'ha intentat provar, no com ahir, que pràcticament tots els equips de la van provar amb estàtic. Ara el contraatac, a veure... És un 2 contra 1 d'Andreu Tomàs, la matada i gol, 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 gol! Gol d'Andreu Tomàs després d'aquesta recuperació. Era un 2 contra 1, l'han deixat espai per fer la rematada creuada. Mendes arrossega aquesta bola, hi havia un jugador pel mig, però ha pogut desviar Martí Serra. Encara Mendes recuperant aquesta bola, pispant-li per darrere, és un 2 contra 1. Amb Gavarró, compta Gavarró, l'1 contra 1. Gol! Gol, gol, del Calafell, en aquesta recuperació, a mitja pista, ha estat un 2 contra 1, que ha entrenat perfectament. Buscar les Xaus, oxigenant endarrere, cap a Mendes. Bona passada, Gavarró, per darrere. Gol! Vingut Xaus, i gol, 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 gol. Bona combinació, bona triangulació, bona connexió entre Gavarró i Xaus, que ha entrat per l'eix de l'atac. Cantava el llançament, ha pogut recuperar Lleida Llista, que havia de sortir ràpid, compte, que ha de la bola endarrere, cap a Xaus, del 1 contra 1, Xaus, estirada! Estirada Martí Serra amb els patins, que tapa el forat, i evita el gol de Calafell, ara ho provava Joan Canyelles. Porta Escolar per velocitat, encara Escolar, davant de Sergi Mires, dual ja nacional, se l'emporta Mires, 3 contra 2, la rebrà Jordi Ferrer, compta que l'aixeca i pica, ha desviat de nou Martí Serra. Últims 8 segons. Se n'ha entès, ara pot recuperar Jordi Selva, que mira, portaria el llançament, ha hagut de posar el guant, Xano Ledo, perquè la bola ha enfilat el camí de l'escaire. A 6 dècimes, eh? Sis dècimes segons. I el que dèiem de les pilotes perdudes en zones perilloses, ara l'ha perdut, el Calafell. I amb jugadors com el Gepi, que encara que et faltin 5 segons, mira si ha estat a punt amb 6 dècimes de segon. És posar-se dintre del partit i de moment, i també sabem perfectament que el Lleida Costa treballa molt bé defensa. Compte el gol, gol, gol! El gol de Sergi Folguera. I tot i que l'ha aturat Xano Edo, la bola ha acabat entrant a la xarxa, empat a Lleida. Calafell ha fet un llançament. Se l'emporta de nou Jepi Selva. Partit trencat, ara, en aquests minuts. Treu la rematada i gol, gol de Sergi Folguera. Amb una transició ràpida, l'ha obert Jepi Selva cap a Folguera, que torna a girar el marcador pel seu equip. Tenia el Calafell primer, podia fer l'empat. I va Oriol Vives, davant de Xano Edo. Arrossega i gol, gol, gol. Gol d'Oriol Vives, que posa el 2-4 al marcador i ha marcat amb sang freda, ha marcat amb qualitat, no ha tingut pressa. Prepara el jove jugador del Calafell davant de Martí Serra, fa una primera finta, encara Gavarró amb l'espatlla, Martí Serra que s'estira. La controla. El bloc del Martí. Sergi Mires, el Calafell, que necessita un gol ràpid si vol tenir opcions. Jordi Badia, gol, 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 gol. Quina fuetada ara de Jordi Badia. En l'intent de remuntar el Calafell ha recuperat la bola a mitja pista i el 1 contra 1.